Senyores i senyors, nenes i nens, pretenques i pretencs, persones vingudes de tot arreu, bona nit! Com digueu? Dic que bona nit! Allà al fons no se sent, què dieu? Bona nit! Ara comencem! Molt bé, benvingudes i benvinguts al 36è Pretifoc. Aquest és un pretifoc molt especial. I sabeu per què? Algú sap per què? No! Voleu que us ho digui? Sí! Vale! Doncs avui celebrem que el Pollo fa 30 anys. Fa 30 anys i ho celebrarem amb foc i soroll a punta pala, així que prepareu-vos i anem al lío. Després de passar una pandèmia, els diables i les bèsties han tingut molt temps per preparar aquesta nit tan especial i tan màgica. Venen amb foc i soroll acumulats de 2 anys, així que prepareu-vos. Vigileu les bèsties, vigileu els diables que venen carregadíssims de foc i de soroll. Les bèsties i els diables tenen unes ganes de trisca que no us ho podeu ni imaginar. Venen amb moltes ganes de petar la plaça i moltes ganes de jarana. Així que, què us sembla si per animar una miqueta el Pollo i a qui porta el Pollo ens posem i cantem moltes felicitats? Us sembla o què? Sí? Vinga, va, comenceu per allà pel fons, va! Moltes felicitats, moltes felicitats, et desitgem, Pollo. Moltes felicitats. Senyores i senyors, nenes i nens, pretenc que sí, pretenc, persones vingudes de tot arreu. Voleu foc? Sí! Com? Sí! No us sento, no us sento. Voleu foc? Sí! Voleu soroll? Sí! Voleu foc i voleu soroll? Sí! Molt bé, molt bé. Doncs ara ja ha arribat el moment, ara sí. Que s'obrin les portes de l'infern i les flames cremin els vostres cossos, que demà cremaran les vostres ànimes. Salut, foc i que pati la plaça!
Molt bé. Molt bé, hem començat a fer petar la plaça. Ara us presentarem l'alineació de les bèsties que han vingut a commemorar i a celebrar el 30è aniversari del Pollo. La primera bèstia que sortirà és la Papota. En primer lloc, i per obrir la plaça, segur que ja la coneixeu. Tenim una guita de 5 metres d'alçada que tira el seu coll ben amunt, ben amunt. Una bèstia imponent que si us passa per sobre amb petums, segur, seguríssim que notareu l'escalfor del seu alè. Amb tots vosaltres, amb totes vosaltres, la Papota! Porta llum, força i poder. Des d'Artesa de Lleida, amb tots vostès, el Grim! Thank you.
escalfant-la bien i preparant la plaça i deixant-la ben escalfada per la propera visita que ve des de la nostra comarca, des del Baix Llobregat i més concretament des de Begues, amb 2 anys d'història, s'uneix a la festa de foc i soroll la filla de la Cuca Fera, que ens visita per segona vegada. Ve acompanyada dels Diables de Begues. Prepareu-vos per donar la benvinguda amb un fort aplaudiment i bé de soroll a la Ferra! Aquesta bèstia té 5 anys d'història i la impressionant quantitat de 30 punts de foc. Des de la Pobla de Montornès, visita el Prat i commemora l'aniversari del pollo, la Pigota! Plaça, 39 anys d'història, 18 punts de foc i 150 quilos. Amb tots vostès, la Garça de Son Feliu!
Carolina. Visca la festa de Sant Feliu. I ara, estimadíssim públic, us demano un favor. Què us sembla si ens posem tots drets? Perquè per fi és el moment solemne i d'alegria. Es mereix que donem la benvinguda al protagonista de la nit i de l'any. Enguany fa 30 anys d'història. Enguany celebrem el seu 30è aniversari. La nostra bèstia va néixer el 1991 de la mà de Ramon Almedes. La nostra bèstia té 22, sí. 22 punts de foc i dobles. Punts de foc doble, res de simple. 22 punts de foc dobles i fa 180 quilos, com podeu veure. I com podeu veure, ara no hi ha cap bèstia més bonica tota de Catalunya. La seva imponent i monumental presència ho explica tot. Senyores i senyors, nenes i nens, pretencs i pretencs, persones vingudes de tot arreu, donem la benvinguda a un pota blava que deixa empremta, i tant que deixa empremta allà on va. Senyores i senyors, nenes i nens, pretencs i pretencs, persones vingudes de tot arreu, amb tots vosaltres, el Pollo! Thank you.
faltava per escalfar aquella part d'allà que no hi havia prou temperatura perquè ballessin un altre cop les bèsties. Donem la benvinguda a la Papota! Thank you.
Merla i els músics que l'acompanyen. I torna a la plaça, des de la Pobla de Montornès, la Pigota! Tornem a fer com abans. Ens posem drets, perquè, ostres, 30 anys són 30 anys, i si us sembla bé, comptem fins a 3 i cridem el Pollo a veure si vol sortir. Us sembla? Va, 1, 2 i 3. Pollo! L'heu convençut, sembla que surt avall un altre cop. Thank you.
I ara... Ara, senyores i senyors, nenes i nens, pretenques i pretencs, persones vingudes de tot arreu, em diuen pel pinganillo que la colla de diables i el ball de diables del Prat els hi ha quedat una miqueta més de pólvora i que volen fer una altra sortida, una altra carretillada i que tenen moltes ganes de fer patar la plaça. Per tant, per animar-los una mica, salut, foc i que peti la plaça! Som-hi! Thank you.
Thank you.
la jarana més grossa de totes. I si no queda la plaça ara, no quedarà mai. Salut, foc i que apreti la plaça! Thank you.
vau fer la plaça de foc i de soroll. Després d'això, senyores i senyors, nenes i nenes, pretenques i pretencs, persones vingudes de tot arreu, ara que els diables i les bèsties s'han assegurat que el foc s'ha escampat i l'olor de pólvora romandrà al prat, ens veiem al següent paratifoc. Esperem que hagueu gaudit i ens veiem sota el foc a l'infern l'any que ve. Salut, foc i que peti la plaça. Diària vida, la colla de diables del prat! I ara, per fer la sortida una mica ordenada, començarem a sortir des de les grades inferiors fins a les superiors, de baix amunt. Primer sortiran les grades de baix i quan estiguin buides anirem pujant per sortir.